volia presentar una maleta que m'he fet ara. Aquesta maleta és, com podeu veure, té dues tapes, té la tapa aquesta d'aquí davant i després la tapa darrere on hi van totes les connexions. Intentaré obrir-ho ara. Aquesta maleta és per l'estació Eco Alfa 3 India Uniform Lima i per mi mateix, Eco Alfa 3 Juliet. És la maleta que tindrem per anar fent activacions en portable. Vale. Com podeu veure té una nansa per portar-la ben agafada i a veure si no desmunto tot. Vale. Veus? Potser primer traiem aquesta tapa i aquí podeu veure un equip que és l'ICOM 7100, que és per totes les bandes. Aquí tenim la font d'alimentació i aquí tenim un lloro. Tenim un lloro per poder fer les crides quan es va de concurs o d'activacions i hi ha moments que no hi ha gaires corresponsals. I algun concurs també. Pots fer automàtic i que vagi cridant. Això aquí normalment el trec a fora, bueno, encara no l'he fet servir, això és per treure-la fora, té el cable suficientment llarg, pots posar aquí sobre, aquí, al costat, on més et vagi bé. També dic que aquesta maleta un cop això està aquí dins m'hi cap un ordinador portàtil, això ja ho he provat, el que passa ara no el tinc, que l'he fet servir, i el tinc en un altre lloc. Aquí dins hi cap ficat un ordinador portàtil, o sigui que ho pots portar tot amb aquesta maleta. Sí, aquí traiem el micro, i el micro tant pot anar aquí amb el lloro com pot anar aquí a la part de darrere de l'equip. Ara anem a la banda d'aquí, on hi ha totes les connexions. Aquí no sé si es pot veure amb la llum, hi ha la sortida de la font d'alimentació aquí darrere, que dona alimentació amb el lloro i amb l'equip. Aquest equip també hi tinc el cable USB, el tinc aquí cargolat, que després aniria cap a fora i al moment que poséssim l'ordinador al costat, poder agafar les dades control CAT de l'equip. Aquí, com podeu veure, hi tinc l'acoplador d'antena del LDG, que és el que em va millor pel 7100. Aquí l'entrada d'antena, un cop treus la tapa, ja pots connectar l'antena. I l'antena de UV i UHF aniria aquí, amb aquest connector del 7100. Com podeu veure, això és molt petit, molt simple. Aquesta maleta ja està, també ja té unes potes a sota, que ja venen de fàbrica, ja venien aquestes potes per poder-la repenjar. La maleta l'he agafat una miqueta més gran de les mides de l'equip i font d'alimentació, perquè així que hi pogués cabre tot bé, que quan obris que corri bé la ventilació, es refrigeri bé l'equip. I ara aquí sobre l'únic que em falta és posar els indicatius, els dos indicatius, Eco Alfa 3 India Uniform Lima i Eco Alfa 3 Juliet, que serà la maleta compartida que farem servir per anar a fer activacions. I això és tot. Si us ha agradat ja sabeu, podeu intentar fer-la, o si no un altre tipus de maletes, en venen moltes, aquesta l'he trobat per internet. És d'aquesta marca, per si ho voleu saber, i després podeu buscar, hi ha moltes marques, models, preus, però bueno, així amb una maleta ho podeu portar tot, queda molt ben protegit i no hi ha problemes. Aquí va el tercer operador, que encara no té indicatiu, però bueno, que s'interessa bastant amb el tema de la ràdio també, sempre està al voltant meu. I això és tot, i per cert, si aquest vídeo us agrada, doneu like perquè Toneres Media pugui pujar ben amunt. Bé, ara que tinc muntada
hi ha l'equip aquí al quarto de ràdio. L'he engegat i estava escoltant aquests italians així a la banda de 40 metres. Dic, home, ensenyem com ha quedat l'equip aquí al quarto ràdio. Com podeu veure, el tinc aquí sobre la taula. Va perfecte perquè les entrades és per aquí darrere, tot per aquí darrere, i aquí em va perfecte. O sigui que això és una meravella. Una meravella, i com ja us he dit, la maleta per Equalfa 3 India Uniform Lima i Equalfa 3 Juliet. I bueno, baixarem una mica el volum i anem a veure un vídeo de Troneres Media que ja el vaig veure l'altre dia, però vull tornar a repetir perquè estava molt i molt bé i potser em faré aquest tipus d'antena. Ostres, un bigotis de gat, tu! Que no ho vegi el gos, que si no anirà a darrere, ja la tenim liada. Adeu!